Seguim així als Jardins de Vivers, a la 52a edició de la Fira del Llibre de València, i és el moment de parlar de política internacional o no, perquè Oriol Jara ens porta Kim Jong-un, estimat diari. Sí. Hola, Oriol. Hola, què tal? Benvingut, gràcies per vindre. Molt bé, gràcies a tu, home. Parlem de política internacional o de què parlem sí, exactament una mica, amb, sí, amb este llibre? Sí, de política nacional i d'humor. En realitat és un llibre d'humor. És molt boig, aquest llibre. És un llibre que és una mena de biografia de Kim Jong-un, que és el dictador, bueno, dictador, el president, escollit per la seva família. Evidentment, de Corea... president hereditari. Exacte, bueno, sí, han votat a la família. Aquí és el gordo gran, el gordo petit, no? I ha sortit el gordo gran. Sí, el I el gordo petit l'han matat, de fet. I llavors és la seva vida, des que és un nen fins ara. I com és la vida de Kim Jong-un? Doncs segons este llibre. És la vida d'un tirà medieval, però amb el cervell d'un nen. I llavors és molt graciós el llibre perquè és molt boig. Que jo crec, el llibre és absolutament demencial, però jo crec que el seu món ha de ser així. Un món on un nano pot fer el que vulgui, amb armes nuclears, pot tenir esclaus... Clar, és una bogeria. És tan boig per nosaltres que m'ha fet molta gràcia retratar-ho, inventat. Com se t'ha acut fer este llibre, esta paròdia absoluta del dictador? Perquè havia dinat molt, molt fort. I a més us ho juro, és així. Havia dinat molt fort amb el Ferran Torrent, que és d'aquí, que sí que és bona gent, no com jo, que sóc català, i vam estar parlant i li vaig dir, i si fem això? I ell va dir que sí, per una raó que no entenc encara. I el més graciós és que li vaig dir, clar, el Ferran Torné és un tio que ven molt, es dedica només a escriure, que és una proesa. I li vaig dir, fem una biografia de Kim Jong-un, i va dir, sí, és boníssim, m'encanta la idea, és collonuda, bueno, amb aquest idioma que teniu vosaltres, altament diferent del que he dit jo. Sí, de fet no ens podem ni entendre tu i jo. I llavors, a la setmana següent el vaig trucar i em va dir, hola, què tal, com va, Oriol? I vaig dir, molt bé, molt bé. Escolta, allò que vam parlar... No, què? I llavors vam haver de tornar a quedar a dinar, i això és cert. Va tindre una amnèsia sobtada, no? No, l'estat alterat era aquell. Ah, val. Llavors vam tornar a quedar a dinar, vam dinar fort altre cop a les cases d'Alcanar, i vam començar el llibre. Ell em va passar notes d'idees que tenia, i vam fer aquesta biografia, que és... Que la gran proesa d'aquesta biografia, n'hi ha dues. Una, que no ens hagi matat ningú de Corea del Nord, ja és que és una cosa que, bueno, per ells és com habitual, bueno, pues mata més, com la llista de la compra, no? I la segona proesa és que el petit editor, que és una editorial d'aquí de Cullera, hagi decidit apostar per això, que és una cosa que ninguna editorial havia volgut fer. Les altres havien dit, no, gràcies, no estamos locos, somos gente normal, somos planeta, tota aquesta gent normal, no? I el petit editor, ostres, va llançar i ha fet una edició preciosa, a més té dibuixos per dintre, és una bogeria. Anem a deixar una cosa clara, o sigui, sobretot res a veure amb el nord-coreano de Twitter. No. De fet, ni el segueixo, perquè jo només segueixo la meva dona a Twitter, i això és veritat. Podeu mirar Oriol Jara i veureu que segueixo a l'Aitana Montaner, que és la meva dona, que és valenciana també, i a ningú més. Per tant, no he llegit els seus tuits, però sí que sé que fa una conta parodiant a Kim Jong-un. Però ell parla molt d'Espanya, no? De la realitat espanyola. El llibre, en realitat, no. Parla del capitalisme, del comunisme, de les dictadures, de sexe, parla molt de sexe, però d'una manera extrema, és a dir, és molt fort, és molt intens eròticament, sí, aquest com llibre. Tota la seva vida, no? Exactament. Clar, si un home té poder, doncs què fa? Doncs pues follar. El llibre està molt bé, superbé. O sigui, no? Està mal que ho digui, ja ho sé, però és que està superbé. I està bé. I hi haurà alguna mena de continuació del llibre? No. O ja tens altres projectes sí. En ment diferents, evidentment. Sí, sí. He començat una altra cosa que li vaig explicar ahir al meu editor, que és el David, no, i no va d'això. És que crec que el cartutxo ja l'he exaurit amb això, ja he cremat tot el que podia... Sí, la mascleta ja l'has llançada. Sí, jo crec que ja està. I a més, ja veureu que si llegiu és molt boig i fa molta gràcia. És una cosa que costa a vegades trobar en els llibres. Oriol Jara, l'estimat diari de Kim Jong-un.
Exacte. Moltes gràcies, molts èxits i gràcies. Esperem que no s'enfaden a Corea del Nord. No, espero que no. Espero que no. Gràcies. Moltes gràcies per estar ací.